tots els assistents, gràcies per vindre a aquest acte tan especial i emotiu. Avui, 10 de juny de 2017, es complix el tercer aniversari de la mort del gran poeta valencià Alfons Ramon i Garcia. I per aquest motiu, des del grup d'Acció Valencianista, nos hem vist obligats, davant la deixadera de les institucions valencianes, a realitzar este homenatge en el seu record. Este homenatge ha comptat en el suport del moviment cultural i literari valencià. Ara anomenaré les associacions culturals que s'han adherit: Orde Poètic Literària Joan Benet. Ara, en representació de l'Orde Poètic Literària Joan Benet, nostre amic Joan declamarà Quan la sang demana vida. Quan vulgui, gràcies. Moltes gràcies, Matías. Bona vesprada a tots els que estem així avui congregats en esta seu que és la nostra casa, el grup d'Acció Valencianista, al qual li desitjo tot el millor i que no deixes de fer aquest tipus de coses. Jo vaig llegir, evidentment, una poesia d'Alfons Ramon i Garcia, que, com ha dit Matías, li diuen Quan la sang demana vida. És la poesia en la que guanyà la Flor Natural de l'any 2001 i està dividida en 3 parts diferents i cadascuna d'elles porta una cita d'una persona referent de les lletres. La primera part porta una cita de Rabindranath Tagore i diu: M'heu donat el vostre amor, omplint el món amb els vostres presents. Al principi dels sigles era l'home tot nu de greus pecats i encara lliure. Al principi dels sigles, carn i roses guaitaven la cançó de les espigues. Era un principi clar de lluna plena, sense cantons amargs en la vesprada. Era la veritat, la sang que espessa florint al gran misteri del ranca. L'home, per redimir la seva culpa, sembrava amor pel camp de la set nova i feia de suors com una pluja portant-li a la llavor afanys de joia. Duia en el paladar la mel antiga, pot ser com un desig de mos perfecte, un mos assaonat calent de vida o concebre fills a l'intempèrie. La terra despertava al seu mensatge i anava repentint el veu inici. Tot s'aclaria sol, fins les paraules brollaven transparents com d'un núvol vi. Era tan natural el testimoni del llaç i el sol obert cara al prodigi que res no alimentava el foc de l'odi ni res posava boires al seu llit. Mirar al cel, encara blau de veres, solia tindre autèntica importància. Ningú embrutava el bes de les doncelles, ni el pur sentit dels lliris en la galta. Era l'amor que anava de crescuda, com un riu de miracles a la força. Era la pau guanyar sense lluita o el fil en les ofrenes de l'esposa. Amor de cor a cor, com una línia ben recta de futurs i de promeses. Amor tot maurat sense deriva, com l'himne vertical de les palmeres. I era en un principi tot, quan la peu alta mostrà el camí de llum i d'esperança, que encara avui està oberta a les preguntes. La segona part porta una cita d'Ausiàs Marc, i diu així: D'altres amors són més que per evident, lo remembrant tinc en al·lusió. Ara l'amor apenas naix dels núvols com un sol groguizo de mal oratge. La terra es banya en sang i les collites fan gust de mort en ceses de misèria. Ara l'amor és sols una paraula que a força de malviure resta morta. És com un ferro vell o un tros de fusta marcat pels insectes de la vida. Parlem d'amor
i ens acudís el sexe com l'eco prolongat d'una veu baixa. Parlem d'amor i estem xafant les roses del terme virginal fent-ho despulla. El cor del món s'ha fet com una llima, ben aspra de cançons i de reversos. No importa el vindre agut que es torna llavi i el nom de les ventures talla el somni. No importen els calvaris massa inútils dels que han forjat a foc la fe més viva, ni aquells enamorats que varen creure en l'hora dels amics i les mans blanques. Ara l'amor pot ser un bon negoci o un tros de temps que es compra o es furta, o la comèdia eterna dels que viuen portant en la butxaca l'Evangeli. Amor, quina paraula més estranya en boca dels amants de la destrossa, quin fals apanament de les conductes hipòcrites i d'exemple i de somriure. Estem vivint l'afany de les esquenes per no portar ben fondo l'abraç ample. Estem mirant als àngels com es moren i no els curem les nafres per escrúpol. I el món parla d'amor. I el pobre mira que té el ventre ressec com una pedra i el cor cansat de cols i de paraules i va perdent la fe que no vol ploure guaitant la negra nit plena de núvols. Ara l'amor té massa de mentira, però pot ser no amor davall de la terra i està esperant el dolç regal de l'aigua per tal de germinar en el cor de l'home. La tercera part porta una cita de Salvatore Quasimodo, que diu: «Més jo encara escric d'amor paraules i també esta és una lletra d'amor per a la meva terra». Pot ser la meva veu no té campanes per a cridar en el cel a l'existència. Pot ser el meu desig sense parades sols troba un mur obrar per l'inconsciència. Però jo tinc l'arrel de l'esperança clavat dins del cor com una agulla. Jo tinc l'arbre quallat per la templança que em porta fruits germans entre la fulla. Jo sé que està la sang demanant vida i amor sense partir ni divisòria. Jo sé que està la terra ben humida i el vesc recobra el do de la memòria. Que encara estan els homes en les eres per fer del blat un pa de tendres llaços. Encara estan a punt les primaveres per dur conquistes noves als audaços. I espere el fil de les costures que junte estretament pobles i viures. Espere una coral de veus segures que endrece cants d'amor als homes lliures. Tinc entre mans un himne ple de notes, d'entranya i de retorns al vell afecte. Tinc un demà que ignora les derrotes i vol creuar el món llaurant recte. Me diuen els ocels de l'alta rama que han vist la llum de molts en benvinguda i que l'amor renaix com una flama d'amics o de germans sense caiguda. I és per això que duc la veu senzilla d'aquell que té la llengua ben disposta. Duc l'hora del camí que no perilla i els passos de l'aurora que s'acosta. I tinc la font de creure sempre oberta per a esperar l'amor que no fracassa. Tinc l'ànima o la causa ben desperta de fer-me senda nova del qui passa. Pot ser el meu desig no trobe inici davant de l'home d'argila ple de brosses. Però si ve l'amor sense artifici, tindrem collita d'homes i de roses.
Moltes gràcies, Joan.